Està molt bé que avui el PSC pugui oferir al país un debat res més i res menys que sobre infraestructures, us sona, sobre habitatge, us sona, i sobre convivència. De forma que jo n'estic molt orgullós de poder presentar aquesta conferència, de fer-ho al costat del Miquel Iceta en un sentit també. I és que a mi em sembla que aquesta conferència, modestament, és també una aportació al debat de renovació i de, diguem-ne, d'autoreforma que el PSC, de la mà del Miquel, està emprenent en la direcció de, en fi, de contemplar-nos nosaltres mateixos, però també de veure'ns en relació a les necessitats del país, a la nostra capacitat de connexió amb les esperances, ambicions i exigències de tots els nostres ciutadans i dels col·lectius que la composen.